dolça i saludable, no hi ha res com un hortet. Hem fet un hort, hem fet un hort, que van sembrant, regant la terra. Entre tots hem fet un hort, hem fet un hort, que van sembrant, regant la terra. Hem fet un hort. Hola, bones! Ara proposem la següent activitat. Després de veure el vídeo de l'hort, on hi havia diferents plantes amb els diferents fruits, hem vist les faves, hem vist les maduixes, hem vist els pèsols, i aquesta és l'activitat amb els pèsols. En aquesta activitat els nens poden tocar els pèsols, poden olorar, poden tastar. Potser no tots els nens voldran tastar-lo, perquè potser a alguns no els agradarà. Qui tingui la possibilitat de pelar els pèsols va molt bé per la motricitat fina i és una activitat més que es pot fer. Qui no tingui les beines dels pèsols i té la possibilitat de tenir la bossa congelada dels pèsols, que treballi després la següent activitat que proposem. Després d'haver pelat uns quants pèsols, ara la següent activitat, una pot ser fer una bossa sensorial. Es poden fer de pèsols, de pasta, que la pasta fa molt de soroll, aquesta de sopa, i els agrada molt perquè quan es mou fa el soroll, o d'arròs, el que vosaltres trieu. Nosaltres, com que avui treballem els pèsols, posarem els pèsols a la bossa. Posarem uns quants i després, jo que sé, una mica més potser, i ho lligarem bé. Quan estigui lligat bé, deixem anar l'aire, o bé, si teniu una cinta, la podeu lligar o a la taula, perquè no se'ls hi mogui, o bé, només podeu fer així, que així no se'ls hi mourà, i podran jugar. O si no, també podeu lligar tota la bossa i que puguin jugar fora. Fem com un quadrat. I ara els nens poden remenar, poden xafar el pèsol. Ha quedat massa cap aquí. És xulo petar-los, una sensació... A part de la bossa sensorial que hem fet abans, proposem l'última activitat, que també és amb pèsols. Hem fet una safata sensorial, hem ficat tots els pèsols perquè ells puguin tocar, remenar, i hem afegit elements. Qui li agradi molt els Playmobils, hem afegit Playmobils. Nosaltres hem afegit floretes perquè representi que és la primavera. Es pot afegir el que vulgueu. Per exemple, per a Mauricio potser li agraden els cotxes. El que vulgueu, no ho sé. I ara és començar a jugar. Jugar, tastar, poden posar les coses, treure les coses, remenar. I no tinguem por, perquè això, si s'ho posen a la boca, no els hi passa res. També poden jugar cap aquí, agafem això, la cullera... I ara és una activitat que poden fer i que poden disfrutar fent la caixa sensorial. Ara és el moment de jugar i de passar-ho bé. Esperem que us hagi agradat l'activitat i us ho passeu molt bé.